pues la veritat que molt bé. Nosaltres som de Vilafranca, però sempre hem estat els 50 anys aquí a Calafell, super molt ben acollits per la nostra clientela i super contents de tots, de com ens han tractat aquí. Molt bé. La gent ens ha demostrat molta confiança i bueno, pues aquest agraïment. Que jo vull dir, és com si fos aquí. Vas dir, oh, ets aquí, que no ho veus, que no quedes com mi per als estocs del carrer. Dic, no, espereu-se una mica, que m'hi estic mig any. Vaig venir per un mes i fa 50 anys, mig any, i sempre vaig així. Pues jo volia donar les gràcies, primerament amb els meus pares, que són els que van posar a la botiga. Després el meu marit, que m'ha ajudat molt, a tota la nostra clientela i a les mames dependentes. Sí, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé.